Bona tarda a tothom i gràcies per venir, gràcies sobretot Juana Dolores per tot el que ens has dit, llegit i necessitaríem molts verbs per explicar-ho. Com veieu, aquesta presentació no és una presentació, és unes quantes coses més, però això en part té a veure amb el fet que aquest llibre no és un llibre, és tècnicament això que coneixem com un artefacte, o artefacte literari o artístic, més ben dit, perquè involucra diferents arts. L'editorial Poncianes, si la coneixeu i si no aneu a buscar els altres títols, té sempre l'encert i el bon gust de fer aquest tipus d'objectes, és a dir, no descuidar que el llibre és, entre altres coses, contingut i continent. Per tant, aquest llibre de la Juana Dolores no és una excepció. Perseguim coses que no són, aquest rèquiem no és un rèquiem. Si coneixeu la tradició musical del rèquiem, té poc a veure, malgrat que també hi ha música en aquest llibre i és també forma part d'un projecte musical, com en algun moment també explicarem. En tot cas, efectivament, no enterra ningú ni és una litúrgia funerària, en cap cas, malgrat que podem després surfejar amb les metàfores tanta estona com vulguem. I segurament la nació que compareix des del mateix títol no és ben bé una nació, com ens ha quedat clar amb alguns dels poemes i els textos que ens han anat llegint i explicant la Juana Dolores. Jo crec que aquesta idea del que és i del que no és és força pertinent, Juana, si vols, per començar, perquè en bona part del que és i el que no és ens parla de la identitat, i la identitat és molt present en aquest llibre, a vegades per negació, a vegades per absència, a vegades per presència. Però aquesta nació, que no acaba de ser una nació, que és més aviat una noció que té a veure això amb la identitat i amb aquest tipus de treball, doncs suposo que des del mateix títol també era un repte, perquè efectivament, en el moment que m'imagino, no sé si va ser el Marc o qui que et va involucrar en tot això, tu vas dir, uau, és una qüestió des de la qual pots estirar per moltes bandes, perquè és històricament d'una polisèmia important, però que tu has tingut l'habilitat, i això és molt interessant, de conduir per les qüestions que a tu t'han interessat sempre, en tot el teu treball. Sí, el rèquiem català, pròpiament dit, és una idea del Marc Migó, que és un compositor de música clàssica català, que havia de fer una peça, havia de composar una peça pel Cor Canta, que és un cor de 150 persones, i que aquesta peça s'estrenaria a l'auditori. Aleshores, el Marc em va preguntar si volia escriure el text amb aquesta premissa, amb la premissa que seria un rèquiem català, un rèquiem en sentit nacional. I a mi em va semblar genial, la veritat. A mi no m'agrada escriure per encàrrec, que és un rotllo. Jo em sento molt identificada amb el Biel Mesquida, perquè jo també ara estic començant a posar-me una autodisciplina d'escriure articles, perquè jo no crec que escriure sigui una feina, crec que és un ofici, que és diferent, però es necessita disciplina. Però bé, em venia molt de gust seguir reflexionant sobre Catalunya, sobre la catalanitat i, per tant, sobre la identitat. A més, el meu primer llibre, Bijuteria, que crec que estilísticament és molt més interessant que aquest segon, que és un primer poemari, no és un rèquiem català, perquè aquest llibre no és el meu segon poemari, d'alguna manera va ser eclipsat per la meva ideologia política, en respecte a Catalunya, respecte a altres coses. I aleshores em venia de gust escriure un rèquiem català. I clar, no només matar Catalunya, sinó invocar-la. Sí, sí. I el que deies tu sobre la identitat és molt interessant. Ningú m'ha preguntat sobre això amb el llibre. Ui, això no sé si se'm sent, no? Perquè la identitat és una cosa no inamovible, és una cosa que està en permanent construcció, que mor, que neix, que canvia, que es transforma com Catalunya. Catalunya es mor, Catalunya neix, Catalunya canvia i sempre és així. I aleshores jo tinc la sensació que la identitat a Catalunya s'ha estancat i que sembla que sigui patrimoni de només certes ideologies, no? I em semblava interessant reivindicar la identitat recriminant aquells que sí que creuen que parlen d'identitat i que la defensa, jutjant-los precisament que han renunciat al sentit de la identitat, perquè la identitat és una cosa que no és tangible, que no és definible i que va molt més enllà de la ideologia.
És curiós que faci servir el verb jutjar, perquè el dies irae, històricament, sí, sonen les trompetes del judici final. Aquí no hi ha trompetes ni judici final, hi ha més aviat un judici inicial. I aquesta nació constantment va sent posada en qüestió amb oposats. No? En algun moment, que abans també ho sentíem, no? En un dels poemes que has dit, he escrit un rèquim que invoca una nació que fascina, uh-huh, i aquesta nació fascinant i seductora, a la vegada és una nació en crisi, mai prou justa, mai prou bonica. No? Com totes les nacions. Com totes les nacions i com tots els estats. Espanya, l'estat espanyol, potser el concepte d'estat-nació queda una mica més dibuixat precisament per la pluralitat de les nacions a l'estat espanyol. Però el concepte d'estat-nació a mi és un concepte que políticament m'atrau bastant. Per això hi ha un text que es diu l'estat, precisament, a aquest llibre. I una nació mai és justa, mai és prou justa, perdó, ni mai és prou bonica. És monstruosa també, no només és bella. I això a vegades tinc la sensació que ens oblida, que parlem de Catalunya com si fos la nostra terra promesa meravellosa, també és una terra hostil per molta gent. I per això mateix. I sí, m'agrada jutjar. Jo crec que aquí és un llibre que he jutjat bastant i que he condemnat bastant els poetes i els líders, els amants, els poetes de Catalunya, els líders de Catalunya i també els amants de Catalunya, que pot ser la gent de peu, la gent de a pie, patriota i nacionalista, que també crec que han traicionat a Catalunya. De fet, la idea de traïdoria compareix, sí, moltes vegades, no? Sí. En diferents moments i no sé si identificablement, però o tampoc t'interessa gaire. Ja. No, sí, totalment, els d'aquí i els d'allà. No només nosaltres. No, per això et dic que compareix moltes vegades, dispara, sí, contra tothom, no? Sí, perquè a mi m'interessava escriure un rèquiem en un sentit catalanista, no independentista, perquè crec que la catalanitat hi ha més clarobscurs i, per tant, a mi com a escriptora em permet tenir uns colors en una paleta de colors molt més rica, molt més rics els colors, que no pas si escrivia un rèquiem català des d'una perspectiva independentista. Me sentia mucho más encosetada. I també perquè crec que com a escriptora, si escric un rèquiem en sentit nacional, popular, li dec aquest rèquiem a tota la gent de Catalunya. Estiguin equivocades o no estigui equivocada, segons el nostre parer o segons el parer dels altres, però sí que volia que fos un llibre que se'l sentís tothom seu. És un rèquiem que... volgués. Sí, no, i tant. Un rèquiem que també, i també ho hem sentit abans, no? En el moment dius radicalment femení. Sí. I em preguntava, Juana, si la feminitat necessita d'aquesta radicalitat o d'aquesta vindicació de la radicalitat. Jo no sé si ho necessita, però per mi la feminitat és un llegat cultural, és una tradició. Saps, des del feminisme hem jutjat i hem ridiculitzat molt la feminitat. I és el mateix que ha fet el patriarcat, saps? I a mi m'agrada reivindicar la feminitat com realment un llegat cultural, com una tradició i, per tant, com una cultura artística o política, estètica, a la fi, no? Que per mi l'estètic és polític i és artístic. I em semblava interessant personificar aquesta una nació, que no la nació, que per mi això és important. Per què? Perquè el rèquiem té una estructura pròpiament de rèquiem. Com bé has dit, surt el dies irae, hi ha les lamentacions, etc. Aleshores jo m'imaginava, perquè té un sentit una mica dramatúrgic el text, una mezzosoprano davant un cor, i que el cor interpretés o fos el poble, Catalunya, o un poble qualsevol de qualsevol altra nació. I en canvi que una nació, en aquest cas Catalunya, però podria ser qualsevol altra nació, em donava joc perquè era femení. I al final la crisi del meu país, com dic al text de l'Estat que heu sentit al principi, la crisi del meu país, la crisi literària, la crisi social, política, nacional, també ha sigut la meva pròpia crisi, vulguis o no. I no parlo de fer literatura d'ajuda, com es comentava abans. Jo escric sempre, per tant, és igual que nieve, que llueva, és igual. Però en aquell moment, jo, la veritat és que cada vegada m'adono que no estava tan trista, sinó que estava molt cabrejada. I em semblava interessant com nada, lo particular que per mi és la nació catalana, a lo atemporal. I per mi què era lo atemporal en aquest estudi d'escriptura, no? De què escriuré. Per mi lo atemporal era una dona ferida, una dona que ha sigut desestimada per homes i per estats. Perquè aquí hi ha més universal que no només l'orgull ferit de tots els homes d'aquest món, sinó que hi ha més atemporal que el cor de totes les dones ferides d'aquest món. Al final és un dels grans temes de la literatura, que és l'amor i el desamor.
Mira, ara que dius amor i desamor, una altra de les nocions que compareixen moltes vegades, i de manera prou crítica, és la romanticisme. Sí. Em fa molta gràcia perquè romanticisme antic, la idea de romanticisme que a més fa un temps que s'està qüestionant des de molts punts de vista, sí. Jo pensava en el terme històric de romanticisme, en el romanticisme decimonònic, en una època en la qual la nació està construint-se, no?, com un tòtem, per tant suposo que també anaves per aquí. És, és aquest el meu romanticisme. En el Rèquiem és aquest, però també jugo amb l'ambigüitat i amb la polisèmia de les paraules, saps? Que òbviament també el romanticisme clar, és allò romàntic. Però per mi era fonamentalment entendre el romanticisme des de la perspectiva que tu deies, però també el romanticisme no com allò que sempre hem pensat que és contrari a la il·lustració, perquè jo en fa 3 anys o 4 era molt crítica amb la il·lustració i era una veritable ignorant. La veritat, perquè el romanticisme no és el contrari a la il·lustració, sinó que el romanticisme és la resposta al projecte il·lustrat que fracassa. No sé si m'explico. Per mi és una reacció a que el projecte il·lustrat fracassa, i per mi el romanticisme segueix sent il·lustrat, i nosaltres seguim sent il·lustrats, o la gent d'esquerres, almenys. Però sí, era purament històric. I també perquè el Biel Mesquida també ha dit una cosa abans, és que he estat abans i per tant... Que no existeix la modernitat sense tradició, no? Sense passat. I per això afegia l'antiguitat, perquè hi ha molt de paganisme també en el llibre. Mm-hmm. Per mi el cristianisme també és una forma de paganisme... mitologia religiosa. Hi ha un to mitològic, jo crec, en el Rèquiem. O volia que una nació fos aquesta figura mitològica, que es pot apreciar a les fotos, per exemple. Sí. Després, si vols, i si et ve a gust, també comentarem 4 coses de les fotos. Però això que dius de la mitologia, efectivament està ple de referents, d'imatges, de molt, molt plàstiques, en molts casos, i de conceptes recurrents. Me n'he apuntat uns quants. Bé. El mirall és omnipresent, sí, per exemple. No? A vegades lligat o no, m'imagino, amb la idea de glamour, que també li busques l'etimologia, sí, però aquest mirall també és una recurrència important, no? Que té a veure també amb la identitat, en el fons. Sí, amb el calidoscopi, una identitat que és un calidoscopi, que és un mirall de miralls, una identitat catalana que és un poble de pobles, que és una terra de terres, que no és una només. I també mirall és un element femení, juntament amb el tocador màgic, que també apareix al principi. És a dir, a mi m'agrada fer dialogar diferents estètiques o diferents imaginaris, construir-los fins i tot. Jo crec que aquest llibre m'ha permès, com a escriptora, construir un imaginari femení que encara tinc per desplegar. Potser no, potser m'avorreixo i després dic que no. Però sí, el mirall és important també perquè hi ha aquesta cosa d'una nació emmirallada en ella mateixa o algú emmirallat en ell mateix. Els diamants. Els diamants, que ja no és bijuteria, ara són diamants. I la cosa diamantina, que també ens porta Rubén Darío i d'altres. Sí, a més va ser molt curiós perquè quan vaig escriure el Rèquiem em vaig trobar amb uns amics que són politiqueros i aleshores em va dir: ai, Joana, has llegit aquest poema de la Maria Zambrano que es diu A Catalunya? I jo ja l'havia escrit, el Rèquiem. I jo, no el conec, la veritat. I aleshores, en el poema... El primer vers deia: sobre tu luz diamantina. I vaig dir, buah, l'he de col·locar al poemari, al llibre. I a mi a vegades em passa això, que treballant, hi ha alguna cosa que s'escapa, que no és inspiració, que no sé què és, que tot fa que lligui. O tu estàs una mica també disposada, no?, a que tot lligui. I a mi això m'agrada molt. Escolta, de manera que llegeixis un fragment... No he llegit tot el llibre abans, encara en queden unes parts que no, hi ha un nosaltres, no hi ha un protagonista, sí, o una protagonista que sigui singular, només al llibre hi ha un jo líric, també, que és un nosaltres. Mm. Parlo de poetes, líders, amants, que em sembla molt interessant perquè conté un munt d'elements, no, que tenen a veure amb això que estem parlant. Per tant, si et ve de gust... Sí, aquest és el text més difícil per mi a l'hora d'escriure. Vull dir, em va costar moltíssim, perquè és el text on jutjo els poetes, els líders i els amants, però jo m'incloc com a poeta... Com a tu saps que el Plató va expulsar els poetes de la República, sí, Ideal, per tant, diguem-ne, no, ells també forma part d'una tradició de fer que els poetes se'n vagin a, sí, pastar fang, diguem-ne. Però aleshores aprofito i recomano un llibre que estic rellegint que es diu Filosofia i poesia de Maria Zambrano, sobre la raó poètica, que dialoga moltíssim amb Plató sobre això i desplega el perquè d'aquesta
d'aquesta prohibició o d'aquest desterrament als poetes, és molt interessant. És que just ara ho estic llegint. El llegeixo sencer? Sí, per no, mi sí, és breu. Sí, sí. Diu, nosaltres, poetes líders amants, som entre les runes d'una festa a Palau amb l'orgull ferit de tots els homes d'aquest món. Perquè l'orgull ferit sempre és una cosa d'homes, encara que jo també el pugui tenir. Això és una acotació. Sí. Orfes d'anfitrions dignes de la seva pàtria, covards, defensors, sense llenguatge, perquè hem renunciat al sentit de la identitat. Acotació, el llenguatge envers l'idioma, envers la llengua, allò que nosaltres com a catalans pensem que és identitari. Segueixo. Nosaltres, poetes líders amants, hem malversat espasa i escut. Nom, estrelles, història, no conservem res més que serpentines i confeti. Algun vers, algun discurs, alguna promesa d'amor. Som a temps de jurar i de besar en aquest país? Nosaltres, poetes, líders amants, hem traït totes les criatures i ens maleeixen, ens ignoren, ens obliden, lluny un brindis per victòries avantguardistes. Nosaltres, poetes, líders amants, hem fracassat segle rere segle en el destí de tots els afers diamantins. Nosaltres, poetes, líders amants, apòcrifament, hem poetitzat, liderat, estimat aquest país. Oh, aquest país, terra de terres, poble de pobles, dissortat per falta de valors sentimentals. Valors sentimentals, coses boniques a reivindicar des de paisatges sobirans. Balls i músiques ressonen encara festejant el cor ferit de totes les dones d'aquest món. Impressionant, eh? Perquè ja dic, hi ha un munt de cops i de judici, no goso dir-ne crítica, des del moment en què la imatge a mi em sembla ruïnosament impactant d'arribar a una festa que ja s'ha acabat, no? I de la qual només en queden serpentines i confeti, que és una cosa extremament degradada i devastada, i en canvi aquest és el paisatge que es troben aquests poetes líders i amants, no? Després quan dius que han malversat espasa i escut, sí. També que són elements de defensa, en definitiva, no? I això ja no té cap importància perquè la festa s'ha acabat, com deia també aquell. I la qüestió de l'apòcrif, no? Poetitzar apòcrifament, és una cosa apòcrifa, ens porta al simulacre, a una cosa falsària, a la impostura, en definitiva, no? Jo he de dir que a mi els evangelis, els textos apòcrifs, no només evangelis, m'encanten, m'apassionen. Però, òbviament, jo en els textos, quan escric, no escric el que penso, realment, no escric sobre els meus gustos. Però la paraula apòcrifa, apòcrifament, em venia molt bé per escriure o per transmetre el que tu deies, però també per defensar un rèquiem català des d'un sentit cristià i religiós, seguint amb tota la tradició del rèquiem. Però vull deixar clar que els textos apòcrifs m'encanten. Aquests poetes i líders i protagonistes diversos. Jo deia abans també, deia a l'inici que és un artefacte literari, com heu vist les imatges, les fotografies, és un llibre que té poemes, que té tota l'estructura litúrgica, malgrat que després efectivament se'n separi per raons de contingut, que conté una partitura perquè en Marc Migó hi ha un apartat musical, de fet, si aneu a YouTube, hi ha una bona part de la peça que es pot veure, tota l'orquestra simfònica, la mezzo-soprano que feia referència al cor. Té molt d'interès sentir també la música que ha inspirat, és un bon exercici de comparatisme artístic, el llibre, el text i la música, i té aquest tram final, Juana, que... Jo vaig xerrant mentre t'ajusten. No, dic aquest tram final de fotografies, Paisatges sobirans, és el de Román Iñán i Rosa Terrats, que em ve de gust que comentis perquè les hem pogut veure també en pantalla gran, de fet, més fotografies de les que apareixen en el llibre, i perquè aquests paisatges sobirans tenen també una dimensió, per descomptat, simbòlica. El paisatge real, em deies, és la Cerdanya, on vau fer el treball, però quin paisatge sobirà vau voler treballar? Perquè hem parlat una mica de la part textual i fins i tot musical, però com et vas involucrar amb el projecte artístic de les fotografies? Com les vau triar? T'hi vas deixar portar? Què volíeu transmetre? Vaig ser actriu totalment. Em vaig posar a disposició de la Rosa Terrats i del Román Iñán, encara que per dins,
pensés, ai, com lo que me gusta a mi mandar. Però jo també, això em va permetre ser molt generosa a nivell interpretatiu. I per això les fotos són una sèrie de Joanes diferents, i són una sèrie de nacions diferents, i són una sèrie de Catalunyes diferents personificades en personatges diferents. No? I això m'agrada molt perquè és, transmet aquesta idea de multiplicitat, no? I també té a veure... El micro este me está martirizando, ¿eh? També té a veure... És que ja dije jo que quería un micro de mano. I aquestes fotos es diuen paisatges sobirans, una nació no és imaginària, sinó que és imaginada, que fa referència a un llibre de comunitats imaginades, ara no me'n recordo el nom de l'autor, bueno, és un llibre que, del qual me'n va parlar un amic. I es diuen paisatges sobirans perquè, com he dit abans, aquest país, terra de terres, poble de pobles, està dissortat per falta de valors sentimentals i de coses boniques, perquè els valors sentimentals al final no deixen de ser coses boniques, i les coses boniques al final no deixen de ser valors sentimentals. A reivindicar aquests valors sentimentals i aquestes coses boniques des de paisatges sobirans. Per què? Perquè sempre es parla de Catalunya, òbviament jo no podia escriure un requiem català sense parlar de Catalunya, saps què vull dir? I des de com s'ha parlat Catalunya. A Catalunya sempre parlem del territori, de les arrels, no? Està molt de moda tot aquest tema de la ruralitat, de la que jo em sento molt allunyada perquè a bisuteria pues, declaro totalment que sóc una urbanita. Però això no significa que no m'agradin els paisatges i que no m'agradi la natura, encara que jo ho deslligui del territori que pesa tant. I volia buscar una manera, una imatge d'expressar aquest territori, aquesta terra, no? I em va sortir Paisatges Sobirans i em va semblar molt bonic perquè li dona sobirania i autonomia en la seva dimensió estètica i sentimental. I aleshores, el Jordi Carulla, de l'edició Puncianes, doncs em va portar a la Cerdanya, cosa que fa bastant riure, perquè jo no he anat a la Cerdanya mai a la meva vida, i em semblava com un lloc molt característic de Catalunya, no? I per tant, simbòlic. I això a mi m'interessava molt. I també surt romànic català, sí. Surt la Senyera, Tot està pensat. La Moreneta. La Moreneta, que la Moreneta va ser totalment casualitat. Vam entrar a l'església romànica i vam trobar la Moreneta i vam fer la foto. Que a mi és la que menys m'agrada, però bueno, és la que va rolando. I això, no sé, m'agradava ressignificar el territori o el que és la terra, no? Que sembla que només se la poden sentir seva uns i no uns altres. Paisatges Sobirans és un concepte nou. A mi m'agrada parlar de coses noves, en el sentit autèntic i no en el sentit cosmètic. Nou en el sentit intencional, d'algú nou, que això no té res a veure amb que no dialogui amb la seva tradició, amb la seva cultura popular i amb el seu passat. De la mateixa manera que declaro també una nova pronúncia, declaro també un nou país i declaro també una nova mort i un nou naixement. Et cridaran per entrar en política, ja ho saps, eh? Després de tot això. Vull dir que... Home, clar, és que no es pot escriure... Perdó, gràcies. No es pot escriure un requiem català sense que no sigui polític, explícitament polític, en el meu cas. A mi m'interessa molt l'estatització de la ideologia, que la politització i que la política, que no només es fa des dels partits polítics, sembli una cosa guai. Perquè al final la consciència política no està tan allunyada de la consciència o de la sensibilitat. I sí, m'agrada glamurejar la ideologia i animar a la gent que sigui marxista. És interessant la referència etimològica que fas de glamour. Està molt bé. Del glamour, amb això de la grammar, no? Perquè ara també has dit això de la cosmètica, i tenen una mica a veure, la gramàtica i el grammar proposen un ordre, en aquest cas lingüístic, i la cosmètica en realitat és una paraula que a mi m'agrada molt, l'ètim, perquè ve de cosmos, que en grec vol dir ordre, no? I la perfecció dels astres i la perfecció del cel, que pels grecs era aquest cosmos, s'ha acabat convertint en bòlics essencials i en tota una sèrie de coses que avui en dia tenen fins i tot una connotació pejorativa, perquè semblen com retocs insubstancials, no? Bueno, és tot això que té a veure amb la feminitat, no? D'alguna manera, els retocs, la cosmètica... d'alguna manera jo ho estatitzo també i intento donar-li un sentit ja no només glamurós sinó polític i nacional, popular,
perquè òbviament, és a dir, aquest llibre per mi no només és un artefacte artístic, sinó que és un artefacte polític, tornant a això, però això no significa que no tingui una gran vinculació literària. Jo aleshores estava llegint els contes populars medievals, bàsics, i també la novel·la cavalleresca, la novel·la artúrica, tot això, Maria de França, i per això hi ha aquest imaginari en les fotos, també en l'espasa, en l'escut, sí, sí. També en aquest esperit de conquesta i de victòria, tot i haver estat desestimada per homes i estats, tot i haver estat callada i assajant la calma, hi ha com aquesta figura de resurrecció, no? I d'empoderament, també. A mi m'agrada la paraula empoderament. Però també estava llegint El príncep modern de Gramsci, que és un llibre que interpreta el primer tractat de filosofia política moderna, que és El príncep de Maquiavel, que és, no només és un tractat polític, sinó que és una obra literària molt, molt interessant, perquè com deia Gramsci, el seu príncipe moderno, deia que El príncep de Maquiavel no era una simple exposició d'un tractat polític, sinó que era un libro viviente on tot allò que tenia a veure amb la política es vehiculava a través del mite. I m'agradava aquesta idea de crear una Catalunya mitològica, no només amb una tradició literària, sinó també amb una tradició política, perquè no fos una cosa blanca i vacua, sinó precisament perquè fos un llibre que se'l pogués sentir qui volgués, però que se'l pogués sentir qui volgués en tots els àmbits. No només qui volgués, però que no estigués d'acord o sí que estigués d'acord, sinó que fos estrictament bonic, en la seva paraula, en el seu sentit més simple i senzill i planer. No, i és xulo que facis dialogar, no?, la tradició maquiavèlica d'aquesta figura del príncep o del polític i ni més ni menys que això, que el Roman Courtois i la tradició artúrica i Parsifal a la recerca del Graal, no? Vull dir que això també són tot d'imatges amb les quals han tret petroli a l'hora de buscar metàfores per una nació. Totalment, totalment, sí, sí, sí. És que a vegades tinc la sensació que no m'agrada publicar llibres, que m'agrada escriure'ls, perquè quan els publico no puc ficar allà tot el que he llegit i tot el que m'ha agradat i m'ha fascinat, però... Déu-n'hi-do, no? Tot el que has acabat entrant Encara... en tan poques pàgines. Ja, sí. Jo crec que estaré reescrivint tota la meva vida. Però una cosa, jo crec que interessant d'anar buscant un... No? O tu vas fent lectures i vas tenint posicions polítiques, ideològiques, artístiques, i que tot amb traduccions tan diferents com la feina que fas teatral o la feina que fas amb el primer poemari o ara en un rèquiem, en coses tan diferents no deixis de ser tu. No? És a dir, que acabis llegint-ho des al fons el que t'interessa en cada moment, que també és mutable i no passa res que sigui així. Per mi tot és literatura. I tot és poesia i tot són textos. Escric un rèquiem, escric una obra de teatre, escric un poemari, però hi ha un fil conductor o un imaginari concret que jo com a escriptora estic intentant treballar i desenvolupar. I si una nació desfilant per una catifa vermella, després de bijuteria, després... Juana Dolores massa diva per un moviment assembleari, ara Hit Me Fan Pretty o La princesa moderna. També vaig escriure i dirigir i interpretar una peça de vídeo que per aquí a Catalunya no s'ha vist molt, però que el text és un text literari, que es diu Miss Universo. Hi ha tot un imaginari femení que jo no em vaig adonar que estava desplegant fins que em vaig posar a escriure el Rèquiem català. I per això suposo que el text de l'Estat, no? on sí que parlo de la feminitat i de feminitzar i de tota aquesta cultura i de tot aquest llegat que no només forma part de les dones, també dels homes. Però jo tinc el plaer de ser una dona i de poder fer-ho des d'aquí. Des d'on t'agradaria que et llegissin, no només el Rèquiem, sinó en general? Perquè,
perquè és això, la indicació femenina, la qüestió política, no? Efectivament, qualsevol gest artístic és un gest polític intrínsecament, no? És a dir, però on voldries posar l'accent o demanaries als lectors que el posessin? Que em llegissin sense tenir en compte Twitter ni les xarxes socials. Jo estic totalment en compte de les xarxes socials en un sentit neoliberal. Em sembla que estem vivint la segona mutació antropològica. La primera la va descriure Pasolini quan va aparèixer a la tele. Que em llegissin simplement i ja està, sense més. No sé, sense més. Ara que dius la mutació de... Jo sí que quiero que me estudien en el batxillerat i que mis libros vayan a selectividad. Jo sí que vull això. Soc una escriptora que sí que vol ser llegida i que sí que vol escriure obres que siguin importants per la seva terra, pel seu país, saps? Jo sí que tinc aquesta ambició. No sóc una postmoderna, i hi ha novel·les postmodernes que m'apassionen i que m'encanten, eh? Però no em situo aquí. No sóc una escriptora que vol escriure coses disruptives o coses sense coherència. A mi m'agrada l'estructura, m'agraden els grans relats. No em sento ofesa mai. Per tant, puc escriure des d'aquí. I ara t'anava a dir una altra cosa que se m'ha oblidat, però no sé. Jo vaig jo, perquè tinc moltes preguntes. Vas dient coses que m'interessen molt. Deies això, les novel·les postmodernes t'interessen. Has escrit versos, poemes, hi ha proses aquí, teatre, sí. Videoart... Novel·la et vindria a gust? És a dir, una narració sí, més clar, llarga? Sí, clar, i tant, però és molt difícil escriure una novel·la. Com si no t'hi poses... Però tu parles d'això una mica en el teu article Núvol, que per cert has escrit un article Núvol que a mi m'ha agradat molt, sobretot aquesta compulsió a Sant Jordi a parlar de novetats. Jo vaig estar 2 anys que no pintava res a Sant Jordi i el meu primer llibre havia sigut un èxit, no?, editorial, com diuen. Jo tenia ganes de parlar de bijuteria, tinc més ganes de parlar de bijuteria que de parlar del Rèquiem. I escriure novel·la no és una cosa que es faci ràpid i corrents. Jo amb 20 anys no em sentia preparada per publicar res i escrivia. Això és bijuteria, segueix sent bijuteria. Jo crec que els llibres bons els escriure a partir dels 45 anys, no? Quan ja hagi llegit molt, quan ja hagi escrit molt, quan hagi publicat i hagi tingut el retorn de la gent, que per mi és molt important. Però sí, escriuré novel·les, òbviament, escriuré novel·les que jo crec que seran molt millors que els poemaris, perquè jo vaig començar a escriure contes. Per tant, no vaig començar a escriure poesia. Me'n recordo perfectament el dia que vaig decidir que em presentaria a la Madeu Llei, jo tenia 21 anys, i jo deia, a ver, algo tienes que hacer con tu vida. ¿Qué vas a hacer? Bueno, pues em presento un premi de poesia catalana, sense pressa, vaig trigar 5 anys. Però jo escrivia contes, sobretot. Però escriure novel·la és molt difícil. I més ara, que tot és un pastitxe i que res té coherència. Per mi ha de tenir coherència, ha de tenir una estructura. Encara que jo potser no parli des de veus de personatges, perquè no m'interessen gaire els personatges. Després de Flaubert, jo, la veritat, no soy capaç d'escriure ningú personatge. O de Dostoyevsky, no soc capaç. Em sento repetida, saps? Aleshores, no sé quin tipus de novel·la encara vull, no només escriure, sinó publicar, ensenyar. Però és que em sembla molt difícil, eh? Sí. Sí, però tens una cosa que em ve ara més important, això, la paciència, la importància que no sigui una cosa urgent, perquè efectivament no. En aquest país hi ha gent que publica un llibre cada 2 anys, que això és una anomalia, en qualsevol tradició literària normal europea, un escriptor prolífic en fa un de cada 6 o 7 anys i ja és un miracle, però aquí no, perquè sovint és més important publicar que escriure. Per tant, que escriguis sense pressa per publicar i amb aquest respecte per la tradició, té molt mèrit. I... Clar, clar, és que això és un rèquiem, això vull deixar... Això està aquí perquè és un llibre. Realment, la seva qualitat literària està molt ben escrit i és molt guai, compreu-lo i llegiu-me. Però no deixa de ser un rèquiem, no és un poemari, no és una novel·la, és un text molt accessori, en el millor sentit de la paraula, de la meva obra literària, del que jo vull ser del que jo vull que sigui la meva obra literària. És a dir, no estic tan creïda, saps? Soc realista i modesta. I està molt bé i tal i qual, però escriure un poemari és molt temps, és molta feina, no només per inseguretat, sinó perquè has de dialogar amb la teva tradició, sí o sí, encara que escriguis coses que són radicalment contemporànies i radicalment disruptives, aquesta paraula que està tan de moda a la literatura catalana, que ens ve dels estudis literaris, que és una carrera meravellosa,
que jo he iniciat jo mateixa, però també em preocupa molt que els poetes ara tots hagin estudiat estudis literaris. És una ah, sí? cosa. Això ha passat? Sí, n'hi ha molts. Però bueno, ara m'estic yendo per la rama. Sí, per mi escriure és una cosa molt difícil i molt important, perquè la literatura d'un país és molt, molt important. I vulguis o no, escriure en català és més difícil que escriure en castellà. Jo vull escriure en totes les llengües, ojalà podria escriure en japonès. Però escriure en català és més difícil perquè, vulguis o no, la llengua té un pes polític i té un pes nacional i social, que té un pes diferent per cadascú de nosaltres, però el té. I a mi em fa molt de respecte escriure en català. I publicar encara més, saps? I no tinc pressa. Ben fet. Jo tampoc, però en canvi m'està sonant l'alarma fa molta estona i per una raó, perquè me l'he posada per recordar-me que ens hem passat i que havíem de convidar el públic a preguntar, perquè ara és l'estona vostra que podeu preguntar-li al Juana Dolores el que vulgueu, el que us interessi d'aquest llibre o bueno, el que vulgui. Teniu preguntes? Quina hora és? Són discurs, les 8? Falten, no, són, home, són més a les 8, són gairebé, falten 20 minuts per les 9. Ah, oh, joder, vale, pues ja ens hem passat, però no sé si teniu preguntes. No ens hem passat, estem sobre estem el bé? Temps. Sí? Estem sobre el temps, sí. A mi m'agradaria que féssiu preguntes i que parléssiu amb mi, que és el que més m'agrada. A més, si jo soy muy... no m'explico muy bien tampoco. Per això escric. Perquè no m'expresso bé parlant. Em poso nerviosa. Algú té alguna pregunta? No? Per aquí teniu preguntes, noies? Eh? No? Ningú? Va. Veus? És que us hacéis de rogar, eh? Vinga, va, preguntes. Després sempre surt algú. Has d'insistir sempre. Sí, has d'insistir. Jo sóc pesada, sí. Insisteixo. No, sí. No fa vergonya. Sí, hola. Jo associava Requiem a missa de difunts, no? Hi ha un mort. Qui és el mort en aquest cas? Catalunya? La independència? Els teus sentiments, com lligues Requiem i mort, si és que és així? Clar, jo quan vaig escriure el Requiem, després em vaig trobar llegint-li a un amic meu que feia 4 mesos que no veia, perquè portava 4 mesos tancada a casa meva escrivint el Requiem, cabrejada i molt trista, i quan el vaig acabar vaig anar a casa d'un amic que feia 4 mesos que no veia i li vaig llegir i li vaig dir: Eloi, però quin és el mort? Això no és un Requiem. I em va dir: sí, sí que és un Requiem, pensa-ho, perquè tu l'has escrit pensant que és un Requiem. I per tant és un Requiem, i ja està, no cal que hi hagi un mort. I aleshores el vaig tornar a llegir i vaig dir: clar, és que jo invoco la nació catalana. La faig no ressuscitar, sinó que la faig aparèixer. Una nació catalana, des de la ficció i des de la literatura, femenina, nacional i popular. No Catalunya. Una Catalunya concreta, que per tant personifico en una heroïna, potser, ja ho veurem quan escrigui contes, aviam com desenvolupo això. Però el procés s'ha acabat, la independència no sé què és en aquests moments de la meva vida. A mi m'interessava invocar una Catalunya que sempre ha estat el motor polític i cultural de l'estat espanyol, i que encara és així. Però no ho volem veure, perquè podem desitjar un estat, però Catalunya no deixa de ser alguna cosa, encara que no tingui un estat, no? Segueix existint. No sé si té resposta. Sí. Més preguntes, va, més coses. Vinga. Bé, a mi no té massa a veure, però ho has dit i mos ha intrigat, diguéssim, que has dit que te feia poc que molt de poetes estudiessin ara estudis literaris. És que justament estudiem estudis literaris i mos interessa molt perquè, clar, el programa que tenim, crec, com a estudiants, és molt diferent de... Per què? O sigui, bueno, com... Explica'm, m'interessa. Si no hi ha cap mena de consciència... Bueno, el que has dit de lligar, per exemple, política amb sensibilitat, sí. Això no, el manco de la nostra classe no existeix gairebé, per no dir que no, si no hi ha aquesta sensibilitat. Bé, perquè a la universitat, ara mateix, no és la universitat de fa uns anys, la universitat s'ha democratitzat, ho celebro, sí. Però en un moment bisagra com el nostre,
la democratització també ha portat que molta gent pugui anar a la universitat. I això ha implicat, des d'una perspectiva neoliberal i capitalista, que es sistematitzi, que es burocratitzi la universitat. I això no només afecta als professors, que estan totalment explotats, els associats sobretot, sinó també a com l'alumne se sent a classe. Pateixen alumnitis, més que realment. Jo estic estudiant estudis literaris perquè no perquè vull ser escriptora com la Luna Miguel. No, no, jo vull estudiar estudis literaris perquè m'interessa la meva tradició, perquè potser en algun moment vull escriure, perquè potser estic escrivint i perquè, per tant, necessito llegir la meva tradició. Però també el que crec que passa a estudis literaris és que en tot el context neoliberal en el que estem ara, els estudiants se senten molt més interpel·lats per tota la corrent postmoderna que hi ha dintre de la carrera, que eclipsa realment que és que són uns estudis literaris, saps? I que no, que els estudis literaris no són només postmoderns. La postmodernitat és fantàstica i m'encanta i tal. Ja estic un poc cansada de la postmodernitat, no sé, next. Però moltes assignatures i molts professors, sobretot joves, són molt postmoderns, no només en el contingut, sinó a l'hora d'explicar. Jo soy muy hermenéutica. A mi m'agrada l'hermenéutica, aunque parezca que no, des de la postmodernitat, perquè no ens queda una altra. A l'autònoma els més joves eren els més classicistes, eh? Sí? Sí, sí, i estudiava teoria marxista, estructuralisme, formalisme, tot això, i la postmodernitat era una part petita, però... Però bueno, també això fa 25 anys. I a mi m'agrada llegir la postmodernitat com un gran relat més. No és, no, encara que hi ha defensi que els grans relats s'han acabat, bueno, però és un gran relat més que diu que els grans relats s'han acabat i ja està, com, no sé, una tradició més. Però això que parles de la teva... bueno, d'estudis literaris, està tot arreu, realment. Vivim en un moment molt trist, culturalment parlant. Tenim més, potser, accés, però no hi ha espai tampoc per reflexionar sobre la sensibilitat, sobre la sensibilitat respecte a les coses belles, les coses boniques. És una cosa generalitzada. Més coses? Però per molts anys un país, en tot cas, que on la gent estudia estudis literaris, encara no, que la percepció que està bé, que la gent... Sí, sí, estudis literaris és la millor carrera universitària que es pot estudiar ara mateix, eh? Vull dir, les altres ja estan per tirar. Jo animo a tothom que estudiï estudis literaris. Hi ha moltes alumnes meves que han estudiat estudis literaris. Ara és carrera? Abans era teoria, literatura, literatura comparada, era un... És carrera, ara. Vull dir, és carrera. Ara, de fet... És grau. És grau, això mateix, és grau. Sí, és grau. Més coses? Tu vas tan desacord, amb mi. M'agrada el conflicte. No? Bona tarda, Juana Dolores. No t'he sentit mai recitar, així que estic molt content de que sigui la primera ocasió. I volia demanar-te per el títol, aquesta espècie de vers escandit. Per una banda, m'agradaria saber què t'ha inspirat a personalitzar la idea de la nació desfilant en la catifa vermella i llavors com continuaries aquest vers amb el següent, és a dir, quines direccions podria prendre o per què el fet de la catifa vermella, si està relacionat amb el glamour i si això fa que els catalans en certa forma no ens valorem prou i no ens creguem glamurosos. Això últim, totalment. Jo volia invocar una Catalunya glamurosa i jo m'he fet servir de la feminitat. Qualsevol altre es pot fer servir de qualsevol altra cosa. Quan jo vaig publicar Bijuteria, molta gent em va criticar perquè era actriu. Deia, ah, aquesta està muntant aquí al Sarau perquè és actriu, performer, no sé què. I després de Bijuteria vaig escriure un poema que es diu Cariàtide, que té part 1 i part 2, i a la part 2 acaba dient, cuidaito, Déu tot poderós no distingeix entre actrius i poetes. La catifa vermella, òbviament, fa referència a aquesta catifa vermella que les actrius normalment volem trepitjar, o les celebrities, val? Un lloc on donde t'expones, donde desfiles, donde poses. I això pel que fa en un sentit estètic, potser, i en el sentit polític, per mi, la catifa vermella és el socialisme. Per tant, estem molt lluny, eh? Però aquest i si una nació desfilant per una catifa vermella, i si, crec que l'heu de construir vosaltres.
l'han de construir els catalans o qualsevol altra persona de qualsevol altra nació que llegeixi aquest text, perquè jo he intentat que fos universal. I no sé si té resposta. Continuo. Què més puc dir? Vale. Tot aquest imaginari que a mi m'agrada molt, la bijuteria, les divas, Miss Universo... crec que culminava en una catifa vermella i en un desfilar, no? D'alguna manera. I és un poco vacileo. Saps? A mi, no sé, em fa molta mandra la gent que parla sempre des de Catalunya o que defensa Catalunya des d'una posició victimista, Catalunya oprimida, no sé, ok, saps? Però són, més, són moltes altres coses, saps? Jo què sé, seguro que mi libro es mejor que el de la Luna Miguel, que se llama Poemario Español o no sé què, saps? També és una manera de defensar Catalunya, reivindicar Catalunya com una cosa glamurosa, com una cosa potent. I no sé, i després per altres bandes, què més et puc explicar? Doncs que a mi m'encantaria desfilar una catifa vermella i fer-li guanyar un Òscar a l'Albert Serra, que jo crec que li puc fer guanyar. O si no, em faré jo les meves pel·lis i ja veurem què passa. També m'agradaria escriure cinema. M'agrada que els llibres siguin sempre artefactes i que sempre siguin objectes conceptuals. No sé escriure tampoc d'una altra manera, perquè soy muy esteta. Y me gusta que el título diga cosas y que los colores digan cosas y que la edición diga cosas. A mi m'agrada molt quan en un títol compareix un vers, com en aquest cas, o una frase, i després te la trobes enmig del llibre, no? I el més curiós d'aquest vers, si una nació desfilant per una catifa vermella, és que en el text on compareix més vegades, és un sintagma nominal i el sintagma, és a dir, el verb el trobes 12 línies més avall, de tal manera que has de tornar a buscar el referent perquè és un exercici de tensió. Que això és en el text, en l'últim monòleg d'una nació. Sí. Que aquí és on realment vaig escriure des de la mateixa postura estilística que bijuteria. A bijuteria hi ha molta... Jo no sé parlar de les meves obres individualment, saps? O sigui, per això sempre faig salts a les altres coses que he escrit. Aquí sí que hi ha una experimentació de puntuació més accessòria que no pas experimental com a bijuteria, perquè jo a bijuteria vaig fracassar en això. Anava experimentant i la puntuació al llibre, que és una cosa que es destacava molt, però no estava sistematitzada. Estava l'experimentació pura i dura i nua. I aquí, en canvi, en aquest últim monòleg de la nació, on ella diu i si una nació desfilant per una catifa vermella, em va interessar utilitzar la puntuació de manera accessòria i, per tant, de manera estètica, completament, tot i que per mi també em serveix, a l'hora de recitar, em serveix per guiar-me una mica, però són, no deixen de ser accessoris, saps? De la mateixa nació femenina. Sí, sí, aquí hi ha un, vaja, hashtag o coixinets, sí, o com n'haguem de dir. Mala fama. Sí, sí, sí. Però és que aquest mala fama ja està en un poema que es diu Toc personal a la bijuteria, i és molt curiós, perquè després de tot vaig dir, hòstia, és que mala fama total. Aleshores aquí el volia fer reviure, amb el hashtag. Però clar, la puntuació és que és una cosa molt llarga a l'hora de d'investigar, hi ha moltes possibilitats. Sí, sense perdre el... No? Sí. Deixant que s'entengui alguna cosa, no? Sí. Està bé. Bueno, encapçalo com a eslògans, no? D'alguna sí. manera, com statements. Lluny de la... Però els pronuncies quan... Perquè aquí hi ha no. guions baixos, o no sé com... No. Sota guió, no sé com n'hem de dir, d'això. De... Guión bajo, no? Bajo. No sé. No. Perquè a mi també m'agrada que un poema sigui... estètic, no només quan el llegeixes, sinó quan el mires. Sí, sí. Els laments estan centrats i estan escrits d'una manera determinada. El monòleg últim d'una nació està escrit d'una manera determinada. I bijuteria, jo m'he volgut loca, perquè si us fixeu en els poemes llargs, estan quasi tots igual. I era una manera de posar-me, com no volia escriure en mètrica, era una manera de centrar-me en algú formal, però que era purament d'imatge. Saps? No tan vinculat a l'escriptura, a la gramàtica i a la sintaxi. Més coses? Jo, com dues preguntes, una mica de què opines.
perquè jo em vaig quedar amb el teu títol perquè realment és, no? Et fa reflexionar, et fa pensar, i llavors en campanya electoral en Trias va dir, no?, que la catifa vermella ell li posaria a les grans multinacionals, i realment em va interpel·lar molt el teu llibre. I després també et volia preguntar que tu vols que et llegim des d'una, no?, des d'aquesta perspectiva d'aquesta neutralitat de no, no em llegiu pensant com en mi com a tuitera, però tanmateix... No lo soy. Però tanmateix mantens moltes vegades, no?, certes polèmiques a xarxes socials, i llavors una mica aquesta ambivalència. Jo crec que mai es pot llegir un escriptor o mai es pot llegir un text sense... des d'una perspectiva neutral. Un mai és neutral quan llegeix, o quan va a una expo, o quan mira una pel·lícula. Jo no demano que em llegiu amb neutralitat. Després, perquè a mi m'agrada ser... m'agrada seguir sent jo, saps? M'agrada publicar a Twitter com a Joana Romero i no com a Juana Dolores. M'és igual que la gent em llegeixi com a Juana Dolores quan tuitejo. M'agrada seguir sent la Joana. I ja està, i el que són polèmiques, per mi no són polèmiques, per mi és política. No me meto en tonteries en Twitter. Vull dir, tinc un codi a l'hora de ficar-me en aquests debats, i que jo els utilitzo perquè sé que fan ràbia, saps? Perquè també jo vivo mucho de la lírica del trap. És així, saps? I del hip-hop. Aleshores, sé que com allò fot, pues, ho utilitzo, i també és molt estètic quan faig abreviacions i tal. Per mi és estètic, és com la puntuació en els d'allò. I no vull deixar de ser Joana Romero per guanyar més simpatitzants, o perquè la gent estigui més d'acord amb mi políticament, perquè si no, al final el que passa és que tots els escriptors acabem sent uns putos burgesos d'actitud, que només parlem de les nostres obres, i parlar de les nostres obres no és parlar de literatura, és molt diferent. Òbviament, jo a Twitter comparteixo coses de literatura, però no crec que sigui un gran espai per parlar sobre literatura, bàsicament perquè un tuit et deixa escriure un cert caràcter, saps? Per tant, tinc una altra responsabilitat si vull seguir sent Joana Romero al meu Twitter, que és, pues, seguir escrivint articles en castellà que han passat totalment desapercebuts, però que per mi són artefactes literaris, que m'interessa molt la columna, en els diaris, com podem escriure els escriptors en els diaris? Ho hem de seguir fent com es fa ara, com si fóssim crítics? Jo no soc crítica literària. Si a mi m'estàs demanant un article, m'estàs demanant com a escriptora, pues ja te quejaràs si no te gusta lo que escribo. No s'ha encaixat mai. Però és una cosa molt normal i molt natural, que a mi em sorprèn que la gent... ho llegeixi així, saps? Perquè ningú es posa al meu lloc. Ningú es posa al meu lloc del que em va passar, saps? No entenc com ningú no pot dir, no? És que aquesta tia segueix tuitejant com sempre. Ja està. Gane lo que gane, pierda lo que pierda. Ja està, no sé. Jo crec que a la gente guai le gusta que me meta en polèmiques. No, però òbviament m'he rebaixat més, perquè no era conscient de l'impacte que tenia, saps? I això m'ha portat molts... no problemes, però sí moltes tristeses. I ja està. Punto. No utilitzo les meves xarxes socials al servei del capital, saps? Per a mi són un vacío on escriu mis coses. I ja està. I crec que la gent jove s'hauria de posar més al meu lloc en aquest sentit. Imagineu si vosaltres de cop i volta us empezaran a seguir 12.000 independents locos, que són mis followers, bàsicament. Estan ahí per criticar-me. No sé. Més coses? No? Jo, si no et sap greu, mira... Per això, en aquest llibre hi ha alguna cosa d'això. Quan faig ironia sobre mi mateixa parlo com una celebrity catalana, no? Òbviament no soy una celebrity catalana, Dulceida és una celebrity catalana, però m'agrada com reapropiar-me d'aquesta cosa tan particular i tan presentista, i donar-li un valor atemporal i universal, perquè ho serà d'aquí un temps. No m'interessa tant reescriure converses de WhatsApp en la literatura, em sembla avorrit, saps? No, tampoc he trobat la fórmula de fer-ho. Però una manera de parlar del meu present, sent contemporània,
i tenint en compte del que jo vull ser també, jo vull ser una escriptora que té Instagram i que té Twitter, encara que el critiqui, però jo també l'utilitzo com una manera artística, des d'una perspectiva estètica. El meu feed d'Instagram és una peça artística que tot va dialogant. Jo vull ser això, no vull ser, ho sento molt, una escriptora seriosa i fer veure que no visc en el món en el que visc. I en comptes d'escriure o d'investigar sobre el WhatsApp com a font literària, m'agraden altres coses, m'agraden els conceptes. Aquest llibre està molt en sintonia amb l'últim disc de Rosalía, amb les últimes cançons de la Bacchial, amb el L'Ídolo de Zetangana, amb l'últim disc de Young Beef, que són tots músics urbans, que Rosalía és la més popular. Hi ha molta nostàlgia en aquest llibre, des de la perspectiva d'un artista que de cop i volta és anònima i de cop i volta es fa coneguda. Perquè vivim en un moment on és molt fàcil fer-se famós, saps? O fer-se conegut. Tothom té aquest moment de glòria on un tuit es fa viral, no? I hi ha molta gent famosa, hi ha molta gent amb molts seguidors. Abans no era així, però ara hi ha com aquesta espècie d'hiperpop, no? I jo em sento en diàleg amb aquests artistes que s'han fet virals per xarxes socials i que no han assolit aquesta viralització a través de la seva obra. I per tant hi ha una nostàlgia, que la meva nostàlgia es transfigura en una crisi personal, dissociada entre ser escriptora, ser militant, ser Juana Dolores, ser Joana Romero, tancar-me el Twitter, tenir-lo obert, no sé. Si ets capaç de blindar-te i a més aprofitar-ho intel·ligentment amb el que escrius, fantàstic i xapó, és a dir, no és gens fàcil. Hi ha gent que és, perquè Twitter efectivament no és el lloc de debat ni de literatura ni de res. No, no ho és. Hi ha gent aquests dies que està sent, en fi, atacada i assetjada a Twitter per haver escrit una novel·la que és ficció i on narren personatges que són ficció i en conseqüència no hauria de ser jutjat per ningú. Horrible. Sí, però per això mateix és un dels llocs més nocius segurament on pots intentar debatre amb ningú. No? I per això no debato i per això vacilo. Ben fet. Escolteu, no tenim catifa vermella, això, companys i amics de biblioteques, un altre dia ho mirem d'arreglar, perquè li fa il·lusió, sobretot. Però sí que podem acabar amb el sintagma nominal llarguíssim que dona títol al llibre, aquest Rèquiem. Mira, t'he subratllat, si vols començar directament des del títol i acabar cap al final, i em sembla que podríem cloure així. I si una nació desfilant per una catifa vermella, mentre es fa de dia, mentre es fa de nit, mentre sent que és temptació. Al seu pas, noves flors, noves joies, nous poders. Un detall, cap domini l'acompanya, només la màgia que transfigura la identitat i la culpa i la vergonya i la por de saber-se monstruosa. Però també ulls, mans, cor, sexe. I si una nació desfilant per una catifa vermella despreci d'homes i d'estats. Mala fama, mala fama, mala fama. Un nou significat, declara. Una nova pronúncia, declara. Un nou naixement, declara. Una nova mort, declara. I si una nació desfilant per una catifa vermella? I si una nació desfilant? I si una nació? I si? Què passaria si Catalunya desfilés per una catifa vermella? O la literatura catalana mateixa? I deixessin de plorar tant. Deixem-ho en una pregunta sense resposta, sí. D'acord? Gràcies. Gràcies a tothom per venir.